Grabando, grabando, 1, 2, 3, grabando. Jo tinc una neta que ja té 30 anys i em diu, riu àvia, riu, que la teva rialla me convida a riure. I això et satisfà molt. Vaig venir amb 4 anys. Amb 4 anys i en tinc 92. Ei! Venen el divendres i és el moment que nosaltres hem berenat i ells se senten al nostre costat i juguem a dòmino. Aprendran doncs, la manera que es viu ara, en aquests moments, i un altre dia, doncs, quan els pares siguin més grans, doncs, veure la manera que viuran els seus pares, si viuran com nosaltres o diferent. És molt important que ho vegin. Un avi, vaig trobar un avi pel carrer i em va dir, deixa preguntar-li una cosa, diu, perquè vostè està aquí a la Solana, dic sí, diu, no és pas una que està a Sant Joan de les Abadeses, diu sí, diu, perquè el meu net és el que va venir vostè, diu, i està tan content, jo també em vaig sentir satisfeta que llavors me vingués a saludar la seva àvia, dic sí, és molt maco i ens ho passem bé, el rato que ve, ens ho passem, però una hora passa tan de pressa que no te'n dones compte que ja sap. De l'any 11 que vaig entrar aquí, cada any he tingut dos noies, 2 persones, és immillorable. I no solament això, sinó que les noies que amb anys interiors ja m'han deixat de venir, pel motiu que sigui, perquè han canviat les noies, doncs m'han continuat vinguent a veure desinteressadament. Quan ens van presentar aquest projecte, jo disposava d'unes hores lliures a la setmana. Llavors vaig començar amb la Sílvia i amb una altra dona que es deia Juana. Home, veig que Càritas ha fet un bon projecte perquè això ajuda molt als joves i ajuda molt a la gent gran. Vull dir, la gent gran això és aire fresc. Fa 10 anys jo vaig començar el projecte com a voluntària, em vaig apuntar perquè van venir a presentar el projecte a l'institut i vaig pensar que era una oportunitat perquè fins llavors no havia fet mai de voluntària, sentia que era ser voluntària però no ho havia viscut, llavors vaig provar-ho i és una experiència realment enriquidora, perquè amb 16 anys et veus poc capaç d'ajudar o creus que no pots ajudar a les persones i llavors et dones compte que amb una hora d'acompanyament a la gent gran doncs l'emplenaves moltíssim tant a ells com a tu mateixa. Jo crec que és un aprenentatge des de la vivència, des de no només el que puguis estudiar, el que puguis llegir, el que puguis veure a la tele, sinó el que ells com a persones han pogut viure i han pogut experimentar i han pogut donar. Vaig decidir entrar al voluntariat de gent gran perquè d'entre tots els voluntariats que ens havien vingut a presentar era el que més humà em semblava.
O sigui, és com molt guai perquè quan vens aquí veus la cara de l'avi, que realment li alegres el dia perquè et miren com si fossis en aquell moment la seva única persona de companyia fora de la residència. Pues vinc i passen un bon rato. Juguem quasi sempre al dòmino o m'explica coses de què ha treballat i li explico què faig a l'escola. No sé, alegria, perquè al veure quan venim que estan ben contents, pues, fico content i veig que faig alguna cosa bé per ells. Nosaltres, al principi, quan vam arribar, primer ens van fent preguntes per conèixer-nos i després vam anar jugant cartes. Sí, quan jo tingués aquesta edat, a mi m'agradaria també que em vinguessin a veure per sentir-me acompanyada, per explicar-li coses, per dir-li com em sento i tot això. Jo els dilluns, cada dilluns que arribo aquí, doncs la trobo esperant-me a l'entrada, o moltes vegades està aquí baix, però està al tanto a les 5, està així amb el rellotge i quan arriba a les 5 està així al tanto esperant que jo entri. I clar, això és una cosa que dius, que et fa feliç com a persona, dir, mira, hi ha una persona que està esperant de voler-me veure, clar, doncs, si està bé és un sentiment bo, no? Si hagués de definir el projecte en dues paraules, Felicitat, cada vegada que he vingut aquí sempre he estat rient. Sí, companyerisme. No sé, espectacular, suposo, perquè fas alguna cosa bé per ells i tot. grans persones. Grans persones. Jo per part de Càritas ho trobo formidable. Una mica solidaritat, no? I empatia amb l'altra gent. Sí, doncs alegria. Estic més parlant amb un d'ells que no pas amb un vell. Humanitat. Humanitat, perquè penso que el que ens defineix a les persones i que ens fa actuar i estimar i en conseqüència actuar per ajudar l'altre és la humanitat. I els joves que participen en aquest projecte tenen humanitat i ho demostren, si no, no participarien.